m'interessa conèixer bolets. I a mi m'interessa que... Si no plou, no hi ha bolets. Aquest podria ser el resum del taller proposat pel museu. Aquest any la falta de bolets i el temps, bueno, ja hem decidit anul·lar-ho. Provarem l'any vinent, Jaume? Bueno, mirarem ja què fem de cara l'any vinent. De bolets, poca cosa, i no millorarà, encara que plogui gaire. Millorarà una mica, però no gaire. Perquè hi ha hagut dos mesos, gairebé tres mesos que no ha plogut, i això ho ha sentit, i a més els mesos més importants sortiran coses, però el problema és que d'aquí quatre dies vindrà el fred, serà la temporada, serà així de curta. Tot i així, els bolets no s'han deixat guanyar i han mantingut el seu protagonisme. En aquesta edició del taller de bolets ho han fet com a alternativa amb una conferència. El títol de la xerrada ja ho deixava prou clar. Bolets que es mengen, bolets que maten i altres bolets. Jaume Llistosella va diferenciar els bolets amb aquestes categories i per posar-ho encara més fàcil em van mostrar fotografies i els va senyalitzar amb un semàfor. I quan està vermell millor que no passis. I després el groc, que el groc vol dir ni fu ni fa o vigila. A més, Jaume Llistosella, biòleg especialista en micologia, també va oferir altres dades com l'origen del bolet, el fong, o la comercialització dels bolets més tradicionals i coneguts. Si vosaltres aneu a la plaça no sigui, i us venen una tòfona i veieu que és molt barata, desconfieu, perquè el mercat ara està envaït d'una tòfona que ve de la Xina, que és molt semblant a aquesta, però no és gens perfumada. I ja se la venen com si fos aquesta. Amb aquests coneixements, els assistents es van ben preparar per, si l'any que ve el temps ajuda, poder ser petits especialistes en caçadors de bolets. No estan fetes a dins, sinó els fan a fora. I aquests són la majoria dels bolets que coneixem. I veureu que hi ha una diversitat important.